I també hi ha el tema de l'enviament de SMS, diem permissius. Què opineu? Què opina la Cambra de Comerç com a eina de relació amb el tema d'enviament de SMS permissius? És en la línia que deia, és una eina més que has de saber-la utilitzar. Tots tenim mòbil i si l'hem donat passa el mateix que fa uns anys amb l'email, que al final poder estàs en un moment que les campanyes mal fetes et molesten fins i tot, però les campanyes ben fetes i amb sentit les agraeixes. Per tant, és com tot. Si ho dissenyes dintre una estratègia, li envies no qualsevol que t'ha donat el teu telèfon o el teu email, sinó aquells que realment saps que allò que li pots enviar té sentit. Llavors sí que si aportes valor, el client ho agraeix. Si t'envien campanyes i el tercer cop has dit l'has esborrat i no has contestat i et segueixen insistint amb la mateixa campanya, al final et molesta. Per tant, totes aquestes eines que estem dient, ben utilitzades, poden ser molt beneficioses. Mal utilitzades, no. Molt bé.